Diego Gisset, de Calzadas, el seu equip. I després, bé, nosaltres venim a presentar el que estàvem realitzant a Can Faves aquest últim temps, Joan Amansanti, i bé, volem que veieu una miqueta per on anaven els camins que ens havíem retrobat fa 4 mesos per tirar endavant un projecte de la magnitud del que el Santi era capaç de portar a terme. Bé, començarem a parlar del plat de la vieira empapada, però en primer lloc us vull presentar els ingredients que tenim per fer el plat. Els podem... Esperem-nos aquí. El segon plat, que és una crème brûlée de centolla, necessitem fer una base de centolla que requereix una mica de temps i la començarem a marxar ara i potser després reprendrem el fil sobre la recepta. En principi, el plat de la vieira va sorgir amb l'idea del nostre amic Maldonado, que és un personatge d'Extremadura que fa uns productes ibèrics de molta qualitat. Ens va presentar una papada ibèrica que estava embutxada com una canya de llom i que tenia un gust molt particular i que ens va engrescar moltíssim. D'aquí va néixer una miqueta, junt amb aquesta falera última dels pèsols, que sembla que ja no espera la primavera, sinó que ja els tenim pràcticament a partir del mes de novembre o començaments de desembre, vam pensar en aquest plat. El plat té com dos apartats. En una part tenim el que són els pèsols, fem el que diríem una babarba, però el que anem a fer és 250 grams de pèsols cuits amb 10 centilitres d'aigua, amb una miqueta de sal, els anem a processar perquè quedi una textura molt, molt, molt fina i això després ho tamisarem i li afegirem només 50 grams de nata muntada amb una cua i mitja de cua de peix per donar la textura d'una crema amb una miqueta sòlida. La vieira, el que hem fet, el que farem és un tartar de vieira que el que farem és aromatitzar-lo amb un oli essencial de pi. Recollim els brots de pi tendres, els aixafem i a 60 graus els deixem infusar al buit perquè aquest oli agafi tot aquest gust de resina i de verd i si més no, no és la bellota però sí que ens dona un toc molt de vegetal i és l'únic que amaneix la vieira i aquesta vieira tallada a daus una miqueta grossets anirà embolicada amb aquesta papada i l'acompanyarem amb una maionesa de tòfona i una vinagreta de tòfona. O sigui que anem precisament mitjo. Ja podes empezar a cortar vieira i després anirem a omplir. El que fem és guardar la part de dalt de la vieira per poder després reconstituir el que seria la forma d'una vieira i la marcarem a la planxa per tindre també aquest contrast de sabor del que és una vieira feta amb el torradet i el que és la vieira crua que està embolicada amb aquesta papada que rebrà un cop de calor perquè fumi una miqueta aquest greix i acabi de donar gust a la vieira. Pràcticament no la salarem perquè la papada mateixa té prou punt de sal. Mentrestant podeu posar els pèsols i tu, Jaime, pots posar en aquest xarro el que és la... Circumstàncies del temps, no tenim centolla avui, sabeu que això ve de Galícia, hem portat una mica de cap de llavant per representar el que és tota la preparació.
fem una mica d'oli, anem a fer un colís pel segon plat. Mentre tenim la vida tallada, l'oli de resina, eh? Sí, sí. Vino. Oliva, una miqueta, i una miqueta d'oli de pimentó, just per donar, per recuperar el gust del que és la papada. Ficarem un toc de pebre. Sí, una mica d'herbes fresques. Tu, Mitsu, puedes ir poniendo la papada en el molde. Això deixarem que s'impregni bé d'aquest oli de resina, de pi, que té un gust bastant intens, és bastant present. I el que fem amb motllos, pràcticament el que serà la mida del que és la vieira, mirar de recomposar aquesta vieira que hem tallat amb una part en cru i l'altra amb calent. El Víctor està amb els pesos, recordo que són 250 grams, només fiquem 10 centilitres d'aigua, el que busquem és un pèsol molt tendre del Maresme i el que mirem és que sigui, que pràcticament no hi afegim altres elements, o sigui que ens quedi molt verd, molta textura molt fina de pèsol i amb el gust molt vegetal. El plat també acaba amb un bastonet de pa amb tòfona, una mena de grissina, que ajuda una mica amb els greixos i tot el que li afegim. Bé, tenim aquesta vieira, el que ens queda és tancar-la. Hem reconstituït una mica la forma de la vieira, que després hi donarem un toc de salamandra o de forn, només un toquet de salamandra perquè el greix foqui una miqueta i fins i tot puguem veure a dintre els dauets de vieira que agafen una mica de temperament. Mentre tenim el pèsol ja el pots processar i com que no tindríem prou temps per poder deixar refredar, el que hem fet és portar-ne un que està preparat. Ell ha afegit l'aigua, els tindríem cremosos i ens quedaria passar-los amb un termomix o un braç elèctric perquè quedés tot ben texturitzat. Ho tamisaríem i afegiríem aquests 50 grams de nata muntada amb la fulla i mitja de gelatina. Això, com a resultat, tindríem aquesta crema de pèsols que no deixa de tenir una textura molt fresca, molt de pèsol, molt vegetal i que aniria en el plat. Posarem la pell a escalfar. Mitsu, podries fer la maionesa. Ara em tardarem a estar a la vida. Per fer la maionesa el que fem és, tenim costum d'aprofitar, nosaltres treballem moltíssim la tòfona i des de fa anys que el que fem és pelar les tòfones i intentem aprofitar totes les parts que té. I amb aquesta pell ens dediquem a fer sucs de tòfona, que seria el suc que hem fet servir per fer la vinagreta de tòfona. El que també fem és agafar les pells i fer una glaç de trufa i aquesta glaç ens permet després poder muntar una maionesa.
Aquesta glaç, que és una glaç, que podem veure, que té una textura gelatinosa, porta suc de vedella, porta les pells de la tòfona, porta sal, pebre, porta una reducció i després porta processat. I amb això ens podem muntar una maionesa directament amb oli, que primer has muntat mig suc. M'ensenya a muntar-nos la maionesa amb una miqueta d'oli d'oliva i una miqueta d'aigua per compensar. I el que fem en el final del plat, traiem els elements de la tòfona en diferents aspectes, el del suc, el de la vinagreta només amb suc de tòfona, la maionesa que porta la glaç de tòfona, i després també tenim la tòfona fresca, que hi afegirem a l'últim moment. Jo crec que podries anar marcant la llera i podríem anar escalfant el que és el... Tu la marques, diu. Bé, salamandra un toc. I en mitjà? Fiquem en el plat aquesta crema de pèsols que té una textura realment està ja a punt. Per jugar amb els contrastos el que fem és afegir-hi uns pèsols minis crusos la vieira, que hem donat un cop de calor i com podeu apreciar ja es veu la vieira a dintre, la papada ha fos una mica, ens acaba de donar el gust i el punt que busquem en el plat, i fem les patates. Gràcies. Tenim el tartar que està a dintre, tenim la vieira en estat pur, compto la maionesa, tenim la maionesa, tenim la tòfona i les espetes. La tòfona fresca. I tenim també uns germinats de pèsol. Per acabar donant una mica de frescor al plat. Ens faltaria aquests grissines, tallaré una mica, que és un grissin que fem amb tòfona per acompanyar el plat i només ens quedaria ficar aquesta part de vinagreta de tòfona que hem fet amb el suc, és un suc que fem amb porro, aigua i pell de tòfona. I això seria la vieira amb papada ibèrica i pèsols de tòfona. Què fem? Perquè a mi m'agrada molt la carn, les potes, ja saps que això m'encanta, no? I aleshores vam decidir, en primera instància, fer una mena d'amanida amb una gelea, amb un mosaic de verdures, amb la carn de la centolla i amb moltes herbes fresques, una cosa molt liviana, no? Amb uns tauets d'un iogurt que porta una mica pell de taronja
i hi havia tot un equilibri de sabors, no? I la segona part era la que més ens va costar trobar-li sentit, no? I ja fa anys que fem aquest colis de llamanto que hem fet servir en moltes preparacions i vam pensar que una manera era fer aquesta base amb centolla, aprofitant tot el que era el cap que havíem netejat de carn, que havíem aprofitat per fer la primera passa i per el que seria el següent, i per treure-li, diguem, un rendiment extra a l'animal, doncs vam dir, fem una infusió feta amb crema, amb tomàquet, amb fonoll, amb eixalot, amb herbes fresques, i mirar d'aconseguir un sabor molt suau, molt fi. La centolla té un aroma i un gust molt delicat, no? I amb aquestes vam fer això. I com que tots sabem que la crema brûlée o la crema catalana parteix de muntar unes gemes d'ou amb sucre, clar, ja era delicada la textura i el gust de la centolla, però potser afegir-li molt de sucre hauria sigut una cosa bastant complicada de menjar i difícil. Vam reduir al màxim la quantitat de sucre i el que vam fer és muntar les gemes amb molt poquet sucre. I la proporció que estàvem treballant era 3 gemes de sucre, 6 gemes per 25 grams, i aquí hem fet 6 gemes per 25, muntàvem, i després teníem 600 del colis de centolla, al qual hi afegíem 400 de llet, i un cop teníem muntades aquestes gemes i vam fer infusionar, la baixàvem a 60 graus i afegíem, incorporàvem les dues preparacions i deixàvem reposar tot una tarda o una nit perquè s'aposentés. Per temes de color, el que vam fer és afegir una miqueta del corall del diamant, que té una particularitat que et dona un color taronja espectacular. Aleshores, el que fèiem era les gemes amb sucre, canya, és perquè entenguem una miqueta el procés. Ho tires? Sí? No, espera. Un caja, a la planta. O sigui, blanquejàvem les gemes amb el sucre i després, un cop ho teníem ben muntat, colàvem el colis el baixàvem a 60 graus precisament perquè no tinguéssim una coagulació del que seria amb les gemes i el sucre i incorporàvem els dos elements. Això, si ho féssim ara i haguéssim de reposar tota una tarda, potser no tindríem prou temps. De manera que entengueu aquests dos processos i el resultant, un cop reposat, seria aquesta preparació, que és pràcticament el mateix color del que tindríem amb el colis. A aquesta preparació ja li hem afegit el corall i aquest corall, que aquí encara, si es pot apreciar, no té un color blauós perquè el fiquem en cru a l'últim moment, abans de coure la crème brûlée, aquest color ens sortirà a la cocció. Això anava al bany-maria, 80 graus, i ho deixem per espai d'uns 50, 55, una hora, no gaire més. I a partir d'aquí, perquè veieu la diferència del color, crec que s'apreciarà bé. Un cop cuit, aconseguim una textura molt cremosa, realment del que és una crema catalana, en aquest cas de centolla, i se'ns va plantejar l'altre dilema, que ara hem de presentar amb l'aspecte del que té una crema catalana, que és cremada. Aleshores, com que la intenció no era afegir-hi cap tipus de sucre, perquè el que feia era trencar la recepta, vam decidir cremar pràcticament en directe.
Tiene gases. El que fem és començar a donar rilla una mica de torrat. Perquè vagi agafant color. Com que alguna cosa li havíem d'afegir, ja que no teníem sucre, un cop ja teníem una mica la crème brûlée, la crema cremada, vam optar per espaciar-la una miqueta i ficar-li una mica de pebre vinagre. Si l'haguéssim afegit al començament, ens hagués cremat i ens hagués donat un regust poc agradable a la boca, i el que vam pensar que era molt més divertit afegir-ho al cap d'una estona. No gaire. El que passa és que sí que ens donarà un toc una mica de fum, també, de fumar. I acaba de cremar amb aquest pebre, que quan s'encén amb la flama desprèn un aroma molt especial, que és el que alguns de vosaltres podeu tastar. I el que acabem per fer era, abans que s'anés tota aquesta oleta, aquest fumet, tapar ràpidament perquè el client, quan li presentéssim la peça, doncs tingués aquest aroma que se li ve sustentat sota el nas. Com que mai ens parem i ens agrada aquesta gourmandise, vam preparar una mica de nata muntada amb pebre blanc, força. Vam pensar que alguna cosa fresca hi podia anar molt bé. I vam posar poma gran esmil. I vam posar una mica de xarot blanquejat. I per últim, uns dauets molt petitets de celeri, de bola d'api, però cru. Precisament per retrobar aquests punts de frescor quan barregessin, poguessin barrejar, és una cucharada, per favor, poguessin barrejar tots aquests elements. I vam afegir també una mica de la carn, de la pota a la centolla, per donar-li també una mica de cos en el plat. Tot això ben barrejat. ¿Me dais el vasito, por favor? Y posarle una miqueta de cebolleta, que tenemos una cebolleta picada.
és afegir una part d'això en el plat perquè el client comenci a gustar i ho anem afegint a mida que va menjar. Aquest és la crème brûlée de centolla amb caviar i espècies.